El Centre Cultural d'Almussafes ha acollit la presentació del llibre Biografies Parcials de Xavier Serra. A partir de converses amb personalitats que han estat influents en la història recent del País Valencià en diferents àmbits, Xavier Serra ha escrit una sèrie de biografies que configuren un retaule d'homenots valencians del nostre temps. El llibre consta de dos volums, el primer d'ells, el 70 al País Valencià, recull biografies del novel·lista Josep Lozano, del periodista i escriptor Francesc Pérez Moragón, del jurista Josep Maria Soriano, també del jurista Lluís Aguiló, de l'estudiós de la poesia d'Ausias Mag, Robert Archer, i del pintor Manuel Boix. En part, en els dos llibres, en les biografies parcials, que jo no els vaig iniciar tant en el propòsit de fer una història del País Valencià, no, en part sí, però no només per això. Jo el que pensava en principi era simplement aportar un cànon fiable, això ho he dit altres vegades. Diu, què és un cànon fiable? Doncs moltes vegades els valencians teníem la sensació de que el País Valencià que era una merda, que res no funcionava, i jo tenia la idea de que potser no era així. No era tot així, no era tot tan negre. No, la imatge que teníem sobre nosaltres mateixos no era tan negativa. Aleshores, vaig tindre la idea de fer-ho a través de biografies, veure què hi havia de rescatable, què hi havia de positiu, que s'havia creat al País Valencià en els diferents àmbits. El segon volum, Nascuts abans de la guerra, està dedicat a unes personalitats que són anteriors cronològicament als biografiats en el primer, concretament el pintor i polític Doro Balaguer, el capellà Josep Antoni Comes, l'historiador i col·leccionista d'art Pere Maria Orts, el crític literari Josep Iborra, el romanista Germà Colón i el geògraf Vicent Rosselló. En el segon volum són nascuts abans de la guerra i en l'altre, en canvi, són nascuts en els anys 40-50. El que em vaig trobar era amb la idea de que realment la dècada en què es dona un autèntic progrés o comença a ser sensible un autèntic progrés al País Valencià són els anys 70. No només perquè pel primer volum era esperable, perquè persones nascudes entre els 40 i els 50, tu ja t'esperes que com tota biografia, tota biografia normal. Ara veurem en la generació d'ara què passa. Però en tota biografia normal, una persona quan floreix, quan diu així estic jo i aquesta és la meva idea, això és el que jo puc portar endavant, és als 30 anys, entre els 30 i els 40. El que ja no m'esperava és que en les generacions anteriors, és a dir, en els nascuts abans de la guerra, s'haguera produït el mateix fet. És a dir, que hagueren donat el seu esclat o la seva presentació davant del públic també en els anys 70. A l'acte de presentació del llibre va estar present un dels biografiats, en concret el pintor Manuel Boix, qui va fer una reflexió sobre el marc històric i polític en què es desenvolupa la seva trajectòria, sobre els valors d'una generació i els valors d'altra. Jo crec que els 70 són la gent que va del poble a la capital i es troba a la universitat. Ell és el punt de... I veu que el que per a ell havia sigut una ficció, perquè pensava que podia ser un artista, això no se sabia el que era, però el que sí que sabies ja és que estàs vivint, perquè quan se viu inconscientment i en aquesta edat ho fes, tot era fàcil, tot era assequible, tot pareixia pròxim, però quan t'apliques a València i te veus allò, pues, o anar a la universitat, i la universitat tenia els claustres plens. Hem aconseguit una cosa, és que la intenció que portàvem, en més dignitat o menys, l'han portat fins al final, i és el moment del recanvi que ho faran eixa gent, que avui estan en el sort de Naureig, tal que te pego, i que això tindran que fer-ho. I xiquets, no n'hi ha pressupost. Quan te diuen això ja s'acaba tot. L'alcalde d'Almussafes, Albert Girona, fou l'encarregat de tancar l'acte, qui destaca que al llibre de Serra la majoria dels biografiats són de la Ribera. Entre els dos llibres, però sobretot en el dels anys 70, si vos fixeu, l'autor és de la comarca, de la Ribera, i dels personatges que ha triat, d'aquestes biografies parcials, però la meitat són gent de la Ribera. Per tant, és una satisfacció això. Manolo Boix és de la Ribera, Paco Pérez Moragón, encara que molta gent es pensa que és de València, és d'Algemesí, és de la comarca,
i Lozano és del Ginet. Per tant, tres dels personatges biografiats són de la nostra comarca. Biografies parcials de Xavier Serra alternen la veu dels biografiats amb la seva pròpia. Les transicions entre veus narratives es produeixen amb una gran agilitat i contribueixen a la fluïdesa i amenitat de la lectura.